Enric? Estava pensant si teniu calculada la mitjana de despesa de cada una de les persones que entren als parcs. Un cop han pagat i han entrat dins, quin és el grau de despesa que arriben a tenir? Bueno, això depèn també d'un parc. Hi ha grans oscil·lacions. Jo no entraré en xifres perquè hi ha una gran oscil·lació d'un parc a l'altre en funció de la tipologia del públic que hi va i de l'oferta que el propi parc ofereix. Però hem de pensar que quan una persona va a un parc aquàtic i va a passar tot el dia, amb tot el que comporta a nivell gastronòmic, però també hem de dir que en els parcs aquàtics, a la majoria, no a tots, admetem que la gent entri a menjar. He dit abans que a Illa Fantasia hi ha un pícnic amb 900 taules i amb capacitat de 4.000 persones i 100 fogaines i tot l'equipament que vulgueu, i això doncs comporta que hi hagi una part del públic que es porta el menjar. Nosaltres això no solament no ho prohibim, sinó que ho fomentem, donant-li equipament i servei en aquest col·lectiu. Llavors, vostè em dirà, això fa que baixi la despesa de consum intern? Probablement. El parc que no dona aquest servei doncs té un consum intern més alt. Bé, cada empresa tria la seva opció. Vull dir, nosaltres a Illa Fantasia ho enfoquem des del servei, hi ha qui ho enfoca des del consum. Vull dir, cada empresa té les seves opcions. Senyor Cama, que estem a punt de començar la temporada, els preus en general, els preus dels parcs aquàtics de Catalunya es mantindran aquesta temporada? Pugen? Bé, a veure, d'un parc a l'altre es mantindran molt. Hi haurà en algun parc lleugers increments, la major part motivat per aquest núvol que tenim de l'IVA del mes de juliol, que això, vulguem o no, pensem que no és una mesura que beneficiï el públic, però que és la que és, no podem decidir aquí. Però vaja, en general, el preu estàndard es mantindran força i com a contrapartida també hi haurà ofertes a la majoria dels parcs en què probablement la gent trobarà el camí per acollir-s'hi. Compres per internet, compres col·lectives, vull dir, segur que hi haurà campanyes de promoció en tots els parcs i que la gent haurà d'anar mirant si les sap trobar, que les trobarà amb facilitat perquè les promocionem. Jerry? Sí, anava a preguntar si hi ha previst o hi ha encara espai per muntar alguna instal·lació similar a Catalunya en algun altre lloc, o hem arribat al sostre, a la capacitat de càrrega pel que fa a parcs aquàtics? Com a empresari, pregunto, més que com a president. Si això m'ho pregunta com a empresari, li diria que és molt complicat posar més parc. Per què? Doncs perquè el nivell de qualitat d'un parc aquàtic a Catalunya té el llistó molt a l'aire. Vull dir, llavors la inversió és molt alta. Tinguem en compte que estem parlant d'un país en què el valor del sòl és desmesuradament més car que en altres països, que les instal·lacions són molt cares, que les afluències a un parc aquàtic no són del nivell d'altres països. Per tant, vol dir que quan muntem una instal·lació que val molts diners, hem de buscar períodes d'amortització sensiblement llargs, vol dir que no ens podem equivocar. Llavors vol dir que, jo no dic que no pugui haver-hi un altre parc aquàtic a Catalunya, però empresàriament parlant, doncs, home, és complicat. Sí que un parc aquàtic es pot plantejar com a complement a una altra oferta. Jo sempre penso que a la llarga les grans àrees comercials han d'acabar tenint recintes de lleure annexes. Però jo penso que encara estem una mica lluny de tot això, però pot passar, pot ser, serà una altra opció. Hem arribat, senyors, al final d'aquest debat de Comunicatur, molt interessant, aquestes apreciacions que ens feia avui el senyor Josep Maria Cama, president de l'Associació de Parcs Aquàtics de Catalunya. Jordi, moltes gràcies per acompanyar-nos. Enric, el mateix, moltíssimes gràcies. Senyor Cama, fins la propera. Moltes gràcies per venir. Que tinguin una bona temporada. Segur que la tindrem, perquè la nostra oferta és molt bona
i moltes gràcies per haver-me donat l'oportunitat d'explicar tot això que ens estem esforçant per oferir cada vegada millor als usuaris dels parcs aquàtics. Gràcies per acompanyar-nos. Ens acomiadem fins aquí 15 dies. Esperem retrobar-los novament. Adéu.